llegint aquest diari ho veig clar. Avui per fi es farà realitat. Diu que els cranc tenim la lluna a favor, que no dubti i provi sort amb l'amor. Vindré amb un botó d'escordaix i el gest de qui sap el que es fa. M'aixeco amb la mirada tan entregada i assajada en un mirall, i amb la confiança que l'horòscop avui l'encertarà. Directe entraré al teu despatx. Què et sembla si et convido a sopar i acceptaràs, i acceptaràs, i acceptaràs el veu